No tan sols és una proclamació, sinó també un comiat. Avui acomiadem la pubilla que ha portat el nom de Ripoll arreu de les terres catalanes al llarg d'aquest any. Bé, doncs, comencem presentant a tots i cada un dels amics i amigues del pubillatge que s'han atensat fins al poble de Ripoll. Sau el sol de sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada d'avions. Tau el sol de sora baixa, vermell i talent, massala i merengada sa pell. Espanya assegat i una pluja suau de pols estel·lar. Tau el sol de sora baixa i plàcidament sa gent s'adutxa i omple els carrers. Tau el sol de sora baixa dins el meu cor, tothom m'estima i jo estimo tothom. Falla sa corrent, ses vireres no vendran cacauet. I alegria ses veies deixaven de riure i els dies s'ataven i es fars il·luminen ses gòndoles entre ses tasses. I alegria, ses òrbites en sincronia i els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins la meva vida. I sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Tau el sol de sora baixa. Ara preparem-nos per rebre l'encara pubilla de la nostra vila. Per això demanem un càlid aplaudiment a la nostra pubilla 2009, Míriam Saez Massa, per arribar acompanyada de Mercè Moreno i Palau. I que l'acompanya Paquita Piques. Com a candidates a pubilles tenim Carles Carrà Pérez, de l'entitat d'agrupació sardanista de Ripoll, acompanyada d'Anna Capdevila. Candidata a pubilla de Ripoll, Estefania Sona Flores, que ve representada per l'Associació de Veïns Ripoll 60. Oh, divina voladora que volteja sobre el mar, i el pas del vent mar fora vas volant fins arribar a la platja assolellada, platja de dolç records, on dia i nit i passada l'ànima dels meus per tot català, perquè celebrem el dia que ens van robar la identitat com a nació. És curiós que la Diada de Catalunya sigui en memòria d'una derrota, però de fet penso que és el millor dia per qualsevol català per recordar que la seva obligació
com a tal és estimar Catalunya. Si no ens estimem nosaltres mateixos, després no podem exigir ningú que ens estimi. Aprofito la vinentesa per recordar que el dia 28 de novembre hi ha les eleccions al Parlament de Catalunya. Animo a tothom que pugui, que vagi a votar, perquè hi triï el partit que triï, que esculli un partit que s'estimi Catalunya, que lluiti per la nostra dignitat, que últimament ens han fet molt mal, que lluiti per les nostres tradicions i per la nostra cultura. Al llarg d'aquest any he anat sentint comentaris que m'ofenen tant a mi com a tothom que pugui portar un vestit tradicional català. Diuen que la causa que defensa el pubillatge no interessa a ningú. O bé diuen que per tenir un reclam perquè es presentin candidats per pubilla o per hereu s'hauria de cobrar un sou. Bé, doncs m'agradaria dir a aquesta gent que hagi dit això que miri avui la plaça i que vegi que és plena de pubilles, d'hereus, pubilletes, hereuets, dames, etc. És plena de gent que des de ben petita s'estima el seu país i n'està molt orgullós d'ell. Això ni amb tot l'or ni amb totes les joies del món es pot pagar perquè els sentiments es tenen o no es tenen, però en cap cas es compren. Tot hereu, tota pubilla, sap ballar sardanes i n'està molt orgullós. Membres del Foment de les Tradicions Catalanes, hereus, pubilles, fadrins, dames, ripollesos i ripolleses, molt bona nit. Avui, poble de Ripoll, podeu estar doblement feliços, per dos motius. El primer és perquè ja fa quasi 300 anys que estem mantenint i resistint a pressions externes una cultura viva, gran i autèntica, com és la cultura del poble català. I en segon lloc, perquè avui acomiadeu a la vostra pubilla, la Míriam, que us ha portat arreu de Catalunya, amb orgull i amb un somriure a la cara. Perquè no us enganyaria si us digués que heu tingut una de les millors representacions que hauríeu pogut tindre, i que sé, i això m'omple d'orgull, que aquí a Ripoll tinc una amiga. Aquí tinc el sobre màgic, en el qual hi ha el nom de l'hereu, que segurament tothom ja sap qui és, només n'hi ha un, i en el qual també hi ha el nom de la nova pubilla, que pot ser tant l'Estefania com la Carla, o la Carla o l'Estefania. Hem acordat, mitjançant votació secreta, proclamar hereu de Ripoll 2010 a Arnau, Buixader i Lombranya. La faixa, un moment, les dues candidates. Pubilla de Ripoll 2010, Carla Esquerrà Pérez. Bé, la pubilla de Ripoll, Míriam Sáez, fa entrega de la banda a la Carla Esquerrà, nova pubilla de Ripoll 2010. Hola, bona nit a tothom. Joder, doncs res, donar gràcies a l'agrupació del Barri Antic que m'ha presentat com a hereu, a tots els que heu vingut, hereus i pubilles d'arreu de Catalunya, i a tots els de Ripoll. Simplement vull dir que espero representar el poble com cal i que moltes gràcies a tots per assistir. Bona nit a tothom. Bé, doncs, una mica com ell, donar les gràcies a l'agrupació organista que m'ha presentat, a tota la gent que m'ha votat, a tota la gent que esteu aquí avui, i res, espero estar a l'alçada de lo que ha deixat la Míriam, que sembla que ha deixat el llistó molt alt, i de representar Ripoll també com pugui.